Perdoneu, voy, perdoneu. Uf. Estic fatal, estic fatal. Quasi no vinc ni a fer el monòleg, ni el programa, ni res, mare meva, eh? És que he tingut un cap de setmana complicat. Intens i complicat. Os lo cuento. Clar, divendres vaig anar al quiosc de la Imperial, ¿vale? Perquè feien la mani socialista. A ver, jo anava perquè em pensava que, jo què sé, que posarien entrepans, pica-pica, unes cervecites... Res, unos rates. Clar, em van pillar per banda, i ara anem cap allí, ara una foto, ara amb aquesta pancarta de salvem el quiosc de l'Imperial, ara amb el diari de Tarragona, ara anem tots cap allí, que fem un vídeo perquè surti gent, ara una... Bueno, un show, tu, un show... Cansada, vaig acabar cansada. Però bueno, després, clar, han obert l'oci nocturn. I clar, vaig sortir el dijous, el divendres i el dissabte també. També el dissabte, i clar. I després... Ai, és que fa molta vergonya dir això. He caigut a la trampa. Bueno, no he caigut a la trampa, he caigut a la secta. Amigues, he jugat al pàdel. He jugat al pàdel, sí. I una secta, perquè ara es veu que el pàdel és lo más. Ara tothom juga al pàdel, gent que no ha fet esport en sa vida juga al pàdel, tothom parla del pàdel, sembla que no puguis quedar amb la gent si no és per jugar al pàdel. No sé, i clar, em van liar. I mira que el pàdel... No li trobo la gràcia, tampoc. Vull dir, a part, és un esport que no és d'aquí. Vull dir, no pots anar amb el teu grup d'amics. Has d'elegir a un amic o amiga i t'has de quedar o amb el teu amic de veritat o amb el que juga bé. Això crea discussions. Després, l'equipació. Feíssima, l'equipació. L'equipació professional de pàdel o tenis és feíssima. Ja pots tenir un cuerpazo que et queda malament. I després, sabeu quant costa una pala o una raqueta del pàdel? És caríssima. Vull dir, no sé què hi ha de bo del pàdel, però bueno, em van liar perquè ja us dic, és una secta. I ara tinc... agujetes. Però bueno, això m'ha donat que pensar, he reflexionat i he pensat un consell, no?, per l'equip de govern. Hòstia, ja que he triomfat en el pàdel, doncs mira, podríem aprofitar i el Banc d'Espanya i l'Anella Mediterrània o inclús la Tabacalera ficar una pista de pàdel. Tothom content, tothom gaudint... També he pensat, a veure, d'aquí a que això sigui possible, a que algun d'aquests projectes surti endavant, desitjo, crec, i espero que s'hagi passat la moda del pàdel. Però bueno, jo us dono el consell per un plan B, perquè com el que està fent no tira, dic igual amb el pàdel és una solució, no sé. Perdoneu-me, és que avui estic ressacosa, estic amb agujetes, al damunt m'he d'anar caminant a casa, perquè l'altre dia vaig agafar un patinet. Algú ha agafat un patinet de veritat i ningú ho ha comentat? Algú ha agafat un patinet, el vaig agafar de l'Avinguda Roma a la Rambla Vella. L'estampida. O sigui, no hi ha ni un tram ben asfaltat, ni un. Imagineu-vos. A veure, senyor Xavi Puig, estimat Xavi, està molt bé el carril bici, està molt bé els patinets, perquè està molt bé, però també podríem mirar l'asfalt de la carretera, no? Perquè vaja, ja pots portar molt cas, però amb el que tremolava jo, me caic, i ni casco ni hòsties. Però bueno, jo aquí venia a parlar, perdoneu-me, venia a parlar de la visita de Junqueras. Junqueras, que ha vingut a Tarragona, Junqueras, el gordet... el que van posar a la presó, a l'esquerra, el que parla plorant, doncs va venir... no sabem a què. Va venir a parlar amb l'alcalde Ricomà, a passejar pels carrers de Tarragona i sobretot a menjar i a beure. Bueno, ell i tots els que l'acompanyaven, que a part no sé per què van 3.000 persones quan ve alguna personalitat important, doncs sí, van anar a uns quants bars de Tarragona. I la típica foto, no? La típica foto d'esquerra. En tots he de dir que estava Carles Castillo. Carles Castillo és listo, eh? És listo, se'n va allí on hi ha una coseta per picar. Bueno, a mi també m'agradaria saber qui va pagar tot això. Qui va pagar tot això, perquè... Bueno, però que em sembla molt bé. Jo sóc partidària. Una canya i unes braves generen la conciliació de qualsevol. De qualsevol, d'independentistes, de socialistes, inclús de gent d'esquerra... Vull dir, jo apoio això. Bueno,
Per cert, el quiosc de l'Imperial, què ha passat al final? S'ha tret, no? No sé. I ara què faran la gent del PSC? No sé. I el Diari de Tarragona? Bueno, ja trobaran una altra cosa. Jo vull suggerir una cosa. Jo vull suggerir una cosa tant a socialistes com a Esquerra, com a algú que per algun motiu, no sabem quin, té algun tipus de poder. Aquest passat diumenge d'octubre va ser el Dia Mundial de la Salut Mental. No sé, potser li podrien donar una volta. Potser això sí que és realment un problema greu. Algú per donar-li recursos, visibilitat, no? No sé, crec jo. Perquè per cuidar Tarragona, per apostar per una Tarragona, potser a part dels carrers, dels carrils bicis, dels quioscos, igual cuidar Tarragona també és cuidar les tarragonines i tarragonins, i la seva sanitat, i la seva salut mental. No sé, dic, doneu-li una volta. En fi, me'n vaig perquè he de pensar una excusa per negar-me al pròxim partit de pàdel, perquè clar, ja m'han ficat a un grup de pàdel. He pensat en utilitzar l'excusa del govern de Ricomà. Clar, estem en pandèmia, el context de Covid, és tot molt més complicat. No sé, igual me serveix, no? No sé, tu, espero que la pròxima vegada que ens veiem no us digui que hagi tornat a jugar a pàdel. I si no, per favor, rescateu-me. Per favor.